dia, soc el Ferran Camproví, el director de l'Institut Guillem de Berguedà, i m'acompanyen la Núria Prat i l'Esteve Coromines, que són alumnes de segon de batxillerat que estan acabant el batxillerat aquest curs. Faré una presentació per explicar una miqueta què és i en què consisteix, i després ells us explicaran una miqueta la visió que han tingut com a estudiant al llarg d'aquests 2 anys que han estat fent el batxillerat i les seves idees de cara al futur. Doncs comencem fent la presentació del batxillerat que fem a l'Institut Guillem de Berguedà. Ara ja és el 3è any que ho fem. Què és el batxillerat? La idea és un diploma mixt, de manera que quan s'acabi es té el títol de batxillerat d'aquí de Catalunya i es té el diploma de baccalaureat, que és el batxillerat de l'estat francès. D'acord? I per tant, la idea és que quan s'acaba el batxillerat tinguis els 2 títols. Què permet? Quins avantatges té tenir els 2 títols? Doncs millora les opcions per entrar a la universitat perquè en principi els alumnes que fan segon de batxillerat, quan acaben, fan les PAU, la selectivitat, i van a la universitat. Els que fan la prova de batxillerat poden fer això, si volen, però com que també han de fer una prova de batxillerat externa, això els pot comptar i poden entrar per una altra via a les universitats d'aquí. Per tant, no és necessari que facin la selectivitat o poden fer-ne només una part, la part que els interessa, però no cal que facin tota la selectivitat com fan els altres alumnes. Llavors, per anar a estudiar estudis a França, doncs, evidentment, obre totes les portes perquè tenen el batxillerat com qualsevol alumne francès que ha fet el batxillerat a França. També permet accedir a estudis que es fan aquí a Catalunya o a Espanya, que es fan en bilingües, català-francès o espanyol-francès. Tots els alumnes que acaben el batxillerat surten amb el títol de B2 de francès i, evidentment, facilita la mobilitat i també és un avantatge a l'hora de la qualificació i a l'hora de posar el currículum de qualsevol estudiant de cara al futur. Llavors, què vol dir? Què han de fer aquests alumnes? Han de fer almenys 1/3 de l'horari en llengua francesa. Això què suposa, el batxillerat? Han de fer obligatòriament 2 matèries, són 2 matèries de 2 hores, que és literatura francesa i història de França. Aquestes matèries les han de fer perquè fan batxillerat. I, a més, l'idioma estranger, evidentment, ha de ser el francès en lloc de l'anglès, que és el que fa la majoria de gent. D'acord? Llavors fan francès, la llengua francesa, la història de França, literatura francesa, la tutoria també la fan en francès. El treball de recerca, que això es fa a segon de batxillerat, el poden fer de la matèria que vulguin, però s'ha de fer en francès. I també estan obligats a participar en un intercanvi en França amb alumnes de França, en concret, després ho veurem, a la ciutat de Dreux, a prop de París, que si les coses van normals, doncs s'hauria de fer un intercanvi, com és habitual, anant allà i que ells vinguin aquí. El batxillerat, això ja en general, té matèries comunes de modalitats específiques, perquè el batxillerat es pot fer des de qualsevol modalitat de les que fem al centre. Al centre fem batxillerat científic i tecnològic i fem també el batxillerat humanístic i social. Des de les 2 batxillerats es pot fer. Hi ha unes matèries comunes que aquestes les fan tots els alumnes, unes matèries de modalitat que s'han de triar i unes específiques, que són algunes matèries que no estan ficades a cap de les 2 modalitats. Aquí tenim un exemple del primer de batxillerat, això sí, les matèries comunes, aquí en blau, que això les farien tots, aquí ara això és segon, és el mateix. La matèria comuna d'opció en funció del batxillerat que es triï, aquí a l'Institut de Berguedà fem Ciències de Tecnologia i Humanitats i Ciències Socials, i l'única cosa que els condiciona és que, a part de les 2 matèries de modalitat, l'altra matèria que podria ser específica d'una altra modalitat han de ser obligatòriament literatura francesa i història de França. Les matèries que han de triar, i això, independentment que facin batxillerat o no, poden triar, doncs, si fan de ciències, han de triar 2 a primer com a mínim i 2 a segon de l'apartat de ciències i si fa el científic i tecnològic,
i igualment, si es fa la unitat de ciències socials, triar 2 matèries, el primer i 2 el segon, de la seva branca. I el que canvia és això, les matèries específiques, que són matèries que no estan unificades a cap de les 2 modalitats, que obligatòriament s'han de fer història de França i literatura francesa, que són 2 hores a la setmana primer i 2 hores a la setmana segon, tant d'una com de l'altra. Bé, aquí no ens embolicarem gaire, però és una mica la idea del que treballen aquests alumnes, tant a primer debat com a segon debat. Evidentment, a part de treballar la llengua francesa, doncs estudien autors, com aquí hi ha alguns exemples, David Duras, de diferents, o Balzac, i a segon debat, doncs, uns altres. Això ja ve fixat, igual que venen fixades les lectures obligatòries pel català i castellà. I aquests alumnes, el que sí que han de fer és una prova externa. És a dir, a primer de batxillerat s'avaluen com tots els altres, i a segon també, però a principis de maig hi ha una prova, que no es fa aquí al centre, que és una mena de selectivitat, però a França, que es fa aquí, en aquest cas nosaltres l'hem de fer a Manresa, que consta de 2 parts, amb una hi ha un comentari de text de literatura francesa i una altra d'història de França o Espanya. D'acord? Aquesta part, aquesta prova, és la que permet substituir les PAUs. Si ha anat bé aquesta prova, no cal fer les PAU per poder entrar a la universitat tant aquí com a França. Llavors, aprovant aquesta prova i aprovant el batxillerat, fent aquí a l'institut, es té el títol de baccalaureat francès. Això seria una miqueta les matèries que s'haurien de triar, però bàsicament perquè quedi clar que des de qualsevol branca es pot triar perquè la franja 1, franja 2 i franja 3 no condiciona res, l'arxivat, l'única que condiciona és la franja 4, que sí que aquí s'ha de fer història de França i literatura francesa. Però dels altres pots triar les matèries que més et convinguin en funció del que vulguis estudiar més endavant. I el treball de recerca, que abans he comentat, és un treball que comencen a fer a finals de primer de batxillerat i acaben el primer trimestre de segon de batxillerat, un treball important perquè compta un 10% de la nota. I la condició que tenen ells, que el tema el poden fer del que vulguin, però que sí que l'han de fer i exposar en francès. Això és fotos de l'intercanvi que fem amb aquests alumnes de França. Esperem que l'any que ve es pugui tornar a fer aquests intercanvis. Alumnes nostres que van viatjar allà i després tornen aquí. Cosa important, per poder fer el batxibac, s'ha de tenir un nivell de francès, perquè no es comença de zero ni molt menys. Els alumnes que comencen ja en saben poc o molt de francès, han de ser forts. Llavors, quins són els requisits per poder-hi accedir? Doncs han de tenir el nivell B1 de francès. I si no el tenen, llavors es fa una prova aquí al centre, que es faria a finals d'aquest mes o a principis de maig, per demostrar que es té el nivell per poder entrar al batxillerat. Si se supera aquesta prova, doncs automàticament pots matricular-te al batxibac per fer el batxillerat l'any que ve, en francès i en català aquí a l'institut. I això seria l'estructura una miqueta del batxillerat. És una oportunitat perquè és un programa que fan pocs centres, cada cop més, i que permet això als alumnes d'aquí tenir una formació important en francès. A més, tenint en compte que aquí a França ho tenim a prop, hi ha alumnes que han anat a estudiar aquí al sud de França, o algun més lluny, i això permet l'accés directe en aquests estudis. Ara, si cas, qui vol començar? Núria? L'alumne ens explicarà una mica la visió que ha tingut d'aquest. Positiva perquè vam entrar amb un nivell de francès que no era elevat, però tampoc era gaire elevat, i sí que he notat molta millora des que vam començar.
També és veritat que estem cursant un doble batxillerat i que s'ha de treballar molt comparat amb altres companys de la nostra classe, però això ens obre moltes portes perquè, tal com ha comentat el Ferran, no hem de fer aquestes proves de selectivitat o bé una part d'elles, si aprovéssim la prova externa, no l'hem de fer. I en el meu cas, jo vull estudiar estudis francesos, per tant, m'obren moltes portes per de cara al meu futur acadèmic. Soc l'Estel Coromines, també que estudio a aquest institut del Batxibac i el mateix que ha dit la Núria, que requereix una miqueta més de treball, una miqueta més de feina i de constància a l'estudi, però que al final jo crec que almenys jo he trobat un benefici, ser més cultura francesa, ser més història francesa, ser més francès perquè he millorat el meu francès tant en l'escriptura com en la parla, i llavors també això que és una alternativa per entrar a la universitat, que si provés, personalment, si provés aquest examen, faria ús d'aquesta permissió de poder saltar-te la part obligatòria de la selectivitat i que jo trobo que és una experiència enriquidora, tant per l'aprenentatge i al final també per aprendre un altre idioma, perquè no tots nosaltres, tots els que estem estudiant a segon de batxillerat al Batxibac, tenim el nivell B2 de francès, cosa que al final pel futur ens pot anar bé. Ja per acabar, només dir això, que ja ho he dit una miqueta a la Núria i a la seva, clar, comporta feina. Els idiomes sempre requereixen feina, constància a l'hora de treballar i, per tant, fer el batxillerat en general porta feina. Vull dir que això ja, tots ja us ho han explicat, que el ritme canvia i, per tant, la capacitat de l'estona de treball ha de ser considerable. El batxillerat és una mica més, perquè, evidentment, hi ha tota la part de llengua que s'ha de portar bé i que requereix un esforç més. Però, per contrapartida, això obre moltes portes i permet tenir moltes sortides. A part que això que se surt amb el nivell B2 de francès, i automàticament, només per tenir el batxillerat que tens el B2, això permetrà anar tranquil a la universitat, facis el que facis, la universitat demana que els estudiants tinguin el B2 d'una altra llengua. Aquests ja quan comencin ja el tindran, que aquesta part se'n poden oblidar. Llavors, si volen aprendre més idiomes, perfecte, i millor que millor, però aquesta part ja la tenen solucionada. I a més això, que més endavant, si han d'anar a França a treballar o a estudiar, ho tindran molt més fàcil, perquè tindran els coneixements per fer-ho i tindran la titulació per poder-ho fer, cosa que sempre ajuda. Ara nosaltres aquest ja és el tercer any que estem fent i els alumnes, els que van acabar l'any passat, els que acabaran aquest any, crec que dintre de tot, i tot i que els ha costat esforç, que hi ha moments de tot, portes el batxillerat o el batxillerat encara més, n'estan prou satisfets. Per tant, trobo que és una oportunitat pels alumnes d'aquí a la comarca que vulguin tenir portes més obertes. I per part nostra, ja no tenim res més a dir. Si hi ha qualsevol cosa, poseu-vos en contacte amb el centre, hi ha un correu a l'institut o sobretot entrant a la pàgina web, trobareu informació sobre el batxillerat i sobre tots els altres estudis i llavors també tindreu els canals de comunicació per parlar amb nosaltres per qualsevol dubte que tingueu. Moltes gràcies.